Despulla-ho de tot l'odi, també de les mentides i de les pors profundes que tenen els futurs. Desfes-te de les màscares, lentament, una a una, fins a deixar-me veure la bellesa del buit. No cal comprendre res, només sentir i seguir aquesta veu que guia el camí. Sentir la passió del tacte del vesc, l'escalfor de la neu i voler estimar els colors del capvespre. No cal comprendre res, sempre hi ha sentit, malgrat la resistència dels nostres sentiments.